Últimament, els avenços que hem tingut amb la cirurgia de catarata han sigut molt grans. La tecnologia ens ha permès fer incisions molt petites. En aquest moment estem fent incisions per sota de 2 mil·límetres per intentar fer tota la cirurgia i alhora implantar una lent a través d'aquesta incisió. Són lents plegables. Això ens permet canviar molt poc la curvatura de la còrnia i, per tant, variar molt poc la graduació d'aquest ull. I, per una altra banda, els altres aparells, com els facomulsificadors, ens permeten tenir una seguretat completa durant la cirurgia i poder realitzar l'extracció de la catarata amb les màximes garanties d'èxit. Per una altra banda, la qualitat dels microscopis que tenim és molt millor que la que teníem abans. El grau de visió que tenim és fantàstic i, clar, quan operes una cosa i la pots veure bé, és molt més fàcil i tens menys risc de complicacions que quan la teva visió no és bona. Per tant, això també ha sigut un avenç. Per una altra banda, els sistemes de localització de meridians corneals, nosaltres tenim el sistema Callisto, que ens permet identificar exactament on tenim que realitzar l'incisió i on hem d'implantar, per exemple, una lent tòrica, que són lents per corregir l'astigmatisme alt i que s'han d'implantar en l'ull amb una orientació determinada. Aquest sistema d'identificació de meridians ens permet realitzar la cirurgia amb el màxim de precisió possible i, per tant, aconseguir al final que la graduació que ens quedi després de la cirurgia sigui la mínima possible i amb això millorem moltíssim la qualitat de vida dels pacients. En general, els pacients que operem de catarates, la graduació que queda després de la cirurgia és molt baixa i, depenent del tipus de lent que implantem, el pacient pot fer normalment vida normal sense ulleres, sobretot si implantem lents trifocals, lents amb graduació de lluny i de prop. Per tant, estem molt contents amb els avenços que tenim i ens permet poder millorar la qualitat de vida dels pacients, que de fet és el compromís que tenim amb els nostres pacients i, a més, la nostra il·lusió.